tothom, benvinguts al programa que dona veu als joves de Salt, des de les Bernardes. Fa molts anys que a Catalunya va haver, tenim problemes en el món sanitari i surten al carrer cada X temps. I per això avui tenim unes convidades molt especials que ens parlaran d'aquest tema. Doncs avui tenim amb nosaltres a l'Aida Corpés, especialitzada en medicina familiar i comunitària, i a la Verònica Manotas, infermera especialitzada a problemes de nivell circulatori i respiratori. Benvingudes. Gràcies. Ara, primer de tot, introduirem el tema amb una trajectòria professional. Quins estudis vau fer, on treballeu i quan? I què feu, perdó. Començo? Sí. Jo vaig fer GB, després vaig fer FP Cures d'Infermeria, que ara es diu actualment, i després vaig fer laboratori. Un cop acabar el laboratori, que era FP2 antigament, com es deia, vaig anar a la Universitat de Vic i em vaig treure diplomat d'Infermeria. I vaig fer un petit postgrau, Salut Mental i Psiquiatria. Actualment treballo a l'Hospital Trueta, a la Quarta, a cirurgia toràcica i cirurgia vascular. Llavors, jo soc d'Olot i vaig fer l'ESO a l'Institut d'Olot i els 2 anys de batxillerat a Olot també, i llavors vaig venir aquí a Girona a la universitat a estudiar Medicina, que són els 6 anys de carrera. Llavors, el següent any, després d'haver acabat la universitat, estem un any més o menys estudiant per fer l'examen MIR, o sigui, la preparació, o bé en una acadèmia o bé a casa, estudiant amb els apunts i els llibres, i després d'això fem un examen i fem 4 anys l'especialitat, que en el meu cas vaig fer l'especialitat de Medicina de Família, justament aquí al Cap de Salt i a l'Hospital Santa Caterina. Això ho vaig acabar el 2021, just després del Covid, i ja m'he quedat treballant aquí a l'ambulatori de Salt. D'acord, que guai. I com van ser els vostres primers dies a la sanitat? Era com us imaginàveu, alguna cosa que us va inquietar, us va costar acostumar-vos? Jo, en el meu cas, per mi era tot molt nou, perquè, per exemple, en el meu cas, a nivell familiar o amistats properes no tenia ningú que estigués treballant al món sanitari, llavors precisament en mons molt diferents. I clar, la primera experiència va ser com a estudiant de pràctiques durant la universitat. Jo me'n recordo, les primeres pràctiques clíniques van ser justament al Trueta, crec que era el servei d'hematologia, que seria l'especialitat dels temes de la sang, per entendre'ns. I era això, era tot molt nou i amb molta curiositat, per un costat com molta il·lusió, perquè quan comences a la universitat el primer que tens ganes és això de trepitjar el terreny i de veure pacients i de veure una mica el dia a dia com funciona, però per l'altre costat també com una mica de por, perquè com que era tan desconegut, vas una mica com amb peus de plor, escoltant i aprenent de tot el que pots i anar fent mica en mica, i llavors això d'estudiant potser estàs com més a l'expectativa, és a dir, potser escoltes, mires i no fas tant, i llavors el que passes a fer l'especialitat, la residència, després sí, ja canvies i ja toques, òbviament ja toques el pacient i estàs allà i és com, en realitat és una feina, perquè quan fem l'especialitat el nostre contracte seria com el 50%, és a dir, 50% és formació, per tant que estem rebent docència, però l'altre 50% ja estem treballant, llavors és quan realment t'endinses i coneixes més una mica la feina del dia a dia i vas agafant la pràctica diària. Totalment igual, penso el mateix, i a part, el sort d'infermeria que tenim molt de suport a nivell, quan fem les pràctiques mai ens deixen soles. Al principi és el que dius, acabes la carrera i dius, ai carai, ara sabré fer això, no sabré fer això, continuaré, podré resoldre segons quins conflictes, perquè a vegades no només és el pacient, sinó també del tipus familiar, i llavors s'ha de gestionar moltes coses. Sincerament, jo el que recordo és una de les pràctiques, sí que ho vaig passar malament, quan vaig fer Salut Mental i Psiquiatria, perquè vaig tenir molt poca formació de llavors, i llavors, clar, no existia el que és el parc dels filers, que ara ho tenen tot perfeccionats, diguéssim, zona del Polledi, zona d'aguts, totes les patologies estaven conjuntament, llavors no sabia ni què era una depressiva, ni què era un bipolar, veia persones allà cridant l'atenció, volent-se fer mal, i jo volia anar a atendre, i em deia, no, deixa-les, jo pensava, no entenc per què no puc entendre.
I és el que ella volia. S'havia de deixar i deixar que fes. I amb això puc recordar, i vaig tenir molta sort que gràcies a aquest després vaig animar a fer-ho del postgrau, i llavors em va ajudar a nivell a fer la funció d'infermeria, poder acompanyar a les famílies i a resoldre segons quins conflictes. Però tot s'ha de dir que tot avui en dia puc dir que encara continuo aprenent. Jo crec que sí que això no s'acaba mai i encara que no vulguis ho has de fer, perquè crec que per sort l'àmbit sanitari, exacte, les coses canvien, la majoria crec que evolucionen per bé i cada vegada hi ha més coneixement. Saber-ho tot és impossible, perquè jo crec que l'important és saber on anar a buscar, o això de saber amb qui et pots acompanyar, qui et pot donar suport, on anar a buscar aquesta informació i aprendre el dia a dia, perquè si vols deixar d'estudiar, crec que en el nostre món és impossible, és molt difícil llavors avançar o poder fer la feina del dia a dia ben feta. I poder un incís als nous futurs que ens venen, que són els que ens acompanyaran a nosaltres. Exacte, que ens haurem de cuidar. Sí. I respecte al que heu dit de les pràctiques, us les pagàvem? Les pràctiques com a estudiant durant la universitat, nosaltres no. És com els cicles formatius. No es paguen els cicles formatius, no es remuneren. Antigament, jo recordo que vaig fer-ho de laboratori al Departament de Sanitat de les Aigües i sí que em van pagar. Antigament sí que s'ha pagat, però te parlo d'FP2 i parlo de molts anys. El que han canviat ara, no sé si va ser aquest any o potser ja de l'any passat, el 2025, que les hores de pràctiques, tot i que no les hem cobrades mai, ara pots com certificar-les, les pràctiques de la universitat, i et serveixen com a hores treballades, no? Que després, exacte, com a currículum, i crec que llavors, això abans no comptava, però sí que ara compta com a cotització per al tema de la jubilació, t'acumulen les hores fetes i et serveixen això com per hores treballades, tot i que no les hem cobrades, però que sí que... I el que tenen molts d'ells, almenys a la part sanitària d'infermeria, que n'hi falta molt, sempre reclamen des d'Andalusia, porten 60, tenen convenis perquè no sé què passa últimament, que la gent no decanta gaire per sanitat, perquè llàstima, una de les carreres són les més sol·licitades en el sentit d'un alt tall nivell de nota, que tampoc ho posa tan fàcil les coses. I el que volia comentar, que la setmana era, estàvem parlant això, perdoneu. Sí, que tenen conveni, però volia dir alguna cosa, se m'ha anat ara mateix, estàvem parlant de les pràctiques, Sí, de si cobraven, el tema aquest de la cotització... Sí, això, de que molts, si els agrada, doncs us fan ja un contracte. És a dir, que el tema laboral està àmpliament obert, o sigui, i per molts llocs. O sigui, hi ha molt ventanall, que és el positiu que hi ha. Exacte. Vale. No, és molt guai perquè, clar, jo també hauré de fer les pràctiques, però d'un altre sentit. Quin cicle has dit que feies? Activitats comercials, de comerç, i ja te'n soc client. I per això jo també haig de fer les pràctiques i també puc decidir. Aprofita-les a tope. No, sí, tant. I veus molt ventanall, i així es podrà Sí. I tant. Doncs ara... un moment, m'agrada fer una altra pregunta a l'Aida, que vols fer... Vols fer, no. Vas fer batxillerat. Sí, i estic segur que avui en dia hi ha molts joves que també faran batxillerat com jo el curs que ve. I és, tu com que vas fer científic, i clar, després vas haver d'entrar a medicina. Com va ser aquest repte? La veritat és que els 2 anys de batxillerat, per mi, jo sempre ho he dit, abans repetiria els 6 anys d'universitat que els 2 de batxillerat, però jo us explico per què. És perquè en aquell moment tenia, crec que, no sé, això, cada institut segurament funciona de maneres diferents, però jo en el meu cas, jo ja tenia molt clar que volia fer medicina, per tant vaig començar batxillerat ja fent això, el científic, i pensant que havia d'anar a la selectivitat a treure bona nota. Llavors, sí que hi havia assignatures que m'agradaven molt, més la part científica, que potser són les més específiques del batxillerat que jo havia triat, però hi havia altres assignatures que no m'acabaven de convèncer, no ens pot agradar tot, llavors o em costaven més, o potser feia com més mandra, o no, crec que alguna d'elles doncs, no acabava de trobar-li la utilitat, i llavors era com aquells 2 anys, jo tenia molt clar que era una cosa com molt temporal, però que havia d'anar a apretar al màxim i estudiar tot el que pogués, bàsicament per això, per poder tenir la nota després per entrar a la universitat.
i no el recordo com una mala època, però sí que van ser com 2 anys això. Recordo com més dur la batxillerat per tenir aquesta pressió de que m'havia d'anar bé sí o sí, i a la que hi havia algun examen, alguna cosa que diu, ostres, doncs no m'ha acabat de sortir com realment a mi m'agradaria, doncs ho vaig passar malament. No van ser 2 anys que van ser meravellosos, però que s'han de passar i s'ha d'estudiar. Jo crec que el més important és tenir, o sigui, que si tu aquells 2 anys fas tot el que pots, és a dir, si pots estudiar, si hi ha un treball que s'ha de fer, que no t'arrepenteixis de quan arribis a la selectivitat de dir, ostres, i si hagués fet això, o hagués estudiat més aquella assignatura, o aquest treball, no sé què, d'això d'arribar a la selectivitat amb tota la tranquil·litat del món, d'haver fet tot el que podies fer durant aquells 2 anys, perquè són 2 anys, tampoc estem parlant de la meitat de la nostra vida estudiant allò, i que després crec que també a la feina sempre hi haurà coses que ens agradaran més i menys, i aquells 2 anys també és així, i tenim molt clar l'objectiu, que tu saps que aquells 2 anys seran molt útils per llavors estudiar el que tu vulguis, perquè cada vegada crec que ara no estic tan al cas i ho sabreu més vosaltres, però jo diria que moltes carreres cada vegada la nota de tall és més alta, em sembla. Sí, la de medicina aquest any... 12,5. No, 13,500 ja, bueno, 0,5. Sí, Ui, no crec, si és el 14, 13,5. No ho sé. No, medicina abans era 13. Jo conec una noia que ha entrat amb un... O sigui, ha entrat aquest curs amb un 12,80 o així, o sigui. Que és molt alt, això també. No, clar. Sí, exacte. Jo el primer any que vaig... O sigui, quan jo vaig fer la selectivitat era el primer any que era sobre 14. Llavors, clar, tampoc teníem l'experiència de veure... O sigui, no sabíem quina nota de tall necessitaríem, perquè era el primer cop que es sortia això sobre aquest 14 i hi havia el tema aquest de les específiques. No sé si ara va igual o han canviat coses. Bé, han canviat una mica, no? Perquè hi havia aquesta activitat. Per pujar nota. No sé, no. No, és que com jo no faig batxillerat, no... Exacte, el més important jo crec que és molt fàcil dir-ho amb l'experiència i quan t'hi trobes és més difícil no pensar-hi, però jo crec que és això, és anar fent mica en mica els exàmens, doncs ara toca aquest examen momento de biologia, doncs estudiar el màxim que puguis per aquell examen i anar fent això, mica en mica, i el treball de recerca per arribar a la selectivitat amb tota la tranquil·litat. Que és el millor, crec, no obsessionar-se amb la selectivitat, però això ja és molt complicat, perquè al final saps que estàs aquells 2 anys per anar a fer l'examen i anar a la universitat. Però jo el consell seria aquest, d'anar fent mica en mica, pas a pas, a la setmana a setmana, i donar-ho tot per aquell examen que tinguis aquell dia o aquell treball, i quan allò hagi acabat, preparar un altre i anar fent això amb tota la tranquil·litat de que has fet tot el que has pogut. El que sí que s'ha canviat és això que acabes de mencionar del treball de recerca. Ah, no es fa això? Sí que es fa, però compta com una assignatura, no compta el 10% com era abans de batxillerat. I doncs clar, és una mica com... Hi ha molta gent que està en desacord perquè si compta com a assignatura, compta menys. I clar, si compta el 10% és millor, perquè clar, si tu t'esforces a l'estiu i li fiques, doncs clar, tens més possibilitats de treure millor nota. La nota. Sí, I clar, ara també estan veient si treure-ho, perquè clar, Catalunya és l'única comunitat autònoma que ho fa d'Espanya. El treball de recerca. Sí. Jo no ho trauria, però perquè també és una manera com d'agafar l'experiència, perquè llavors amb els cicles, no sé, però segurament s'han de fer molts treballs també a la universitat. Sí, moltes expos, moltes presentacions. I fas estudis, o sigui, tu verifiques uns datos que són fiables o no són fiables. Llavors és molt important a nivell, per exemple, de tècniques o manera d'aprendre constants o d'aprendre a buscar. O administrar un fàrmac. Sí, jo penso que és un punt molt important. A nivell sanitàriament, Jo crec que altres carreres jo ja Exacte, no ho sé, jo tampoc, però... I llavors per anar a la universitat també, jo crec que això no ha canviat, hi ha el treball final de grau, llavors... Sí, igual que el meu, així que també es fa. D'agafar com una mica l'experiència, això amb petites dosis, diguéssim, no és al mateix nivell que un treball de la universitat, però que vas agafant també la rutina això de buscar informació, d'espavilar-te, que no és el mateix que estar allà a la classe que t'ho donen fet, sinó que ho fas tu i a part és un tema que entenc que tries tu, que t'agrada i que t'apassiona. I te vas formant i a nivell estàs anant a l'especialitat que tu vols, perquè hi ha moltes especialitats. Bé,
Ara ens agradaria saber una mica què faríeu si no fóssiu metges o infermeres. Jo em decantaria pel tema de la docència. De professor? De professora? Sí. O mestre, professora mestra. Professora mestra. És el mateix. És el mateix? Sí, és el mateix. El que passa que, clar, L'únic que és una vols dir de l'ESO o vols dir de secundària, no? Recte, secundària. Em vaig a la secundària, no? Sí. Crec que l'adolescència. Els reptes, m'agraden els reptes. Molt bé. De fet, o sigui, nosaltres, encara que siguem sanitàries, a nivell de docència, o sigui, es pot complementar. És a dir, que no, podria fer classes a la universitat. Sí. I tu? També fem tutories, ens venen estudiants, els informem, igual que nosaltres. Això és una cosa que a mi m'agrada, la feina exacta, perquè és el que deia ella, que crec que en el nostre àmbit hi ha un ventall tan gran d'opcions que dintre una mateixa professió, saps? Pots fer pots fer recerca, la docència, l'assistència del dia a dia, llavors et dona això que pots combinar una mica diverses coses. Jo, quan ens van passar les preguntes, llavors això ho vaig pensar bé, i de fet la resposta la tenia molt clara, perquè a mi m'agrada molt viatjar. Llavors, abans de decidir que volia fer medicina, que això ho vaig començar a decidir com a finals de l'ESO perquè m'agradaven molt les ciències, llavors volia fer alguna que també que hi hagués com molta relació amb el pacient o que hi hagués com molta comunicació, que fos alguna com molt humà però en l'àmbit de les ciències, llavors per això vaig decidir medicina. Però el tema de viatjar, jo des de petita, doncs això a casa meva els ha agradat muntar molt i tal, total, que volia ser o azafata d'avió o pilot d'aviació, perquè jo volia agafar un avió i voltar tot el dia. Llavors, quan vaig veure els horaris i que no era tan ideal, perquè clar, jo volia anar de vacances, que no és el mateix, llavors vaig decidir que no, que treballaria d'una altra cosa però continuaria anant, després faria vacances de veritat, agafaria l'avió però per marxar de viatge. Però això, si no, crec que hagués fet alguna cosa d'aquestes. Enginyeria no sé com hagués portat la carrera, també us ho dic, però això, res a veure amb el món sanitari. Bé, i ara anem a la temàtica, categoria de feina actual, que esteu fent ara, i tasques i condicions laborals i tot, que seria quantes persones acostumeu a atendre durant el vostre torn de treball? A veure, la mitjana, ara mateix, nosaltres aquí al Cap de Sart, depenent molt una mica matins, tardes, potser una mica de diferència, però les agendes normal al voltant d'entre 35-40 pacients, entre uns 30 i uns 40 pacients, més o menys és la mitjana. Hi ha dies que potser s'acosta més a 30, hi ha dies que 40 i potser algun dia que 45, però que això són visites tant a l'ambulatori fem part presencial, llavors també fem trucades telefòniques i tenim un altre tipus de visita que en diríem com virtuals, que vol dir que potser ni truquem ni veiem el pacient, però que potser hem de fer un informe o que els hem d'enviar un missatge per alguna cosa, que hem de revisar alguna analítica, llavors el total, els números aquests que us dic, o sigui, serà el total de totes les visites i també domicilis, que això a vegades també en fem. O programats, que això, un pacient amb alguna malaltia crònica que vols anar-li a fer el control, per exemple, gent gran que no es pot desplaçar al CAP, o si és alguna cosa urgent, que també vas a domicili, més o menys, seria això. Nosaltres en la planta som 4 infermeres, llavors es reparteix en primers, mitjos, últims i després hi ha una part de la UCRI. El que és primers, mitjos i últims portem una mitjana també de 10-12 pacients i els que porten la UCRI són 4 pacients, que són 4 pacients que ja són ventilació mecànica no invasiva, que llavors són més complicats, o sigui, tenen més aparatatges. I vosaltres creieu que necessiteu tenir menys pacients per una qualitat i assistencial i menys burocràtics, no? Sí. Més assistencial i menys ordinadors i menys paperassa, perquè això ens implica moltes hores. Sí, exactament. Però els de dalt no tens una bona, diguéssim, atenció. Hi ha a vegades pacients que necessiten tenir una mica d'escolta activa, no? Tenen molta angoixa. I menys quan veus un pacient que estàs limitat i realment veus que no ets capaç i ets autònom i ara depens de moltes mans.
I també tenir horaris més assequibles per vosaltres. A veure, jo sincerament treballo torn de nit, que significa que jo faig una de guàrdies uns 13-14, però clar, diuen que és antiestrès, jo no sé fins quin cert punt és antiestrès, perquè treballo una nit sí, una nit no. Per exemple, avui he sortit de treballar, o sigui, avui tinc festa, però per mi és com si hagués sortit de treballar. I llavors, evidentment, necessites unes hores... Són 10 hores i demà hi torno. Doncs sí, jo penso que ens hauríem de mimar una miqueta més i tenir més en compte, perquè sembla que el sanitari sempre ha d'estar al peu del canyó i jo també penso a vegades de professionals i companys com metges que fan 24 hores i arriba un moment que no poden donar de més, perquè en un hospital tercer nivell com és el Trueta entra contínuament i la població no està bé informada i utilitzen aquests medis de la porta d'entrada d'un hospital d'aguts com si fos un ambulatori. I no és així. Que clar, tu dius que treballes de nits. Llavors això vol dir que treballes cada dia de l'any. Perquè clar, com que passa la mitjanit... Durant un mes jo treballo 13 guàrdies al mes. Un dia sí, un dia no. Un dia sí, un dia no. I després tinc el període de vacances. 10 hores. De 10 fins a les 8. I clar, l'horari al cap nosaltres, aquí al cap de sala a les nits no està obert. Llavors fem horari de dia sempre, de dilluns a diumenge, de dilluns a divendres serien visites en general programades més urgències que vagin sortint el dia a dia. Llavors el nostre horari a l'ambulatori és, normalment sempre hi ha 2 torns, el dia que ens toca matí fem de 8 a 3 del matí i el dia que ens toca tarda al revés, de la 1 del migdia a les 8 del vespre. Llavors més o menys fem 2 dies de matins, 2 dies de tarda i els divendres fem una roda i anem canviant una mica d'horari. Fem 2-3 divendres matí i un divendres a la tarda. Llavors l'horari, l'horari teòric no està malament perquè la veritat poder combinar els 2 torns, no fem nits, no penso que estigui malament. De fet, quan t'adaptes una mica això, anar canviant l'horari, jo no tinc cap problema. L'únic que sí que, òbviament, amb el que explicava la Verònica, que amb la sobrecàrrega de treball que hi ha, com que les agendes això estan molt plenes i crec que estem fent molts més pacients dels que hauríem de fer el dia a dia i la qualitat que dones, hi ha molts dies que jo marxo a casa això amb la sensació que no estàs fent bé fer la feina perquè no estàs dedicant el temps que creus que necessita aquell pacient. Llavors sempre vol dir que l'horari aquest és el teòric i la pràctica doncs acaba sent o per davant o per darrere, però sempre acaba sent més del que això, com hores extres o més del que tocaria, en realitat. Però que si no ho fas tampoc, o sigui, si no allarguessis això, la sensació aquesta de marxar a casa és que a mi no m'agrada gens. Sí. I després avui en dia a la societat ens vivim, que cada vegada hi ha més cultures diferents i hi ha una barrera molt important que és idiomàtica, que és el llenguatge, que hauria d'haver-hi més traductors i facilitat. Sí, perquè és molta impotència tenir un pacient i treballar el canal kinèsic amb gesticulacions. Quan parlo, o sigui, crec que la part més important de la nostra feina és el tema de la comunicació. Quan tu vols fer una història clínica o vols saber què està passant allà, per arribar al diagnòstic o entendre què hi ha, la part més important això és l'entrevista, és poder parlar amb el pacient, que t'expliqui i entendre-ho. Llavors, per una part, crec que tot el tema cultural per mi és molt enriquidor, perquè això que deia ella, aprens moltíssim i entens molt la manera de funcionar d'un lloc i l'altre, però clar, ens complica el tema de la comunicació, que si hi hagués més suport en aquest sentit, crec que seria, òbviament, tot molt més fàcil i molt més ràpid, tant per al pacient com per nosaltres, per tots plegats. Ara faré una pregunta fora del que seria el context del guió, perquè sigui més emocionant i a veure Això no ho sabíem, quina resposta posaríeu. A veure... A mi m'agradaria saber si la IA us pot ajudar amb la medicina, a millorar amb la investigació. Si la intel·ligència artificial ens ajudaria a millorar més ràpid i evolucionar la medicina més ràpid. Jo com unes bones mans
O sigui, jo crec que com a suport, sí, que ajudar-nos... No, sí, com... Sí. Ara, òbviament, com tot, depèn de com s'utilitzi i com es faci servir, no? Jo sempre he pensat que els extrems no són mai bons, llavors com a suport al dia a dia jo tinc clar que sí, perquè, per exemple, tenim algunes eines que ens han començat a posar en el programa que fem servir nosaltres aquí a primària i ens ajuda. Que tot es basi en la intel·ligència artificial, això ja no ho sé, però que ens ajuda i a nivell de recerca i a nivell de... penso que sí. Jo a nivell d'infermeria et puc dir que no. Perquè o fas assistencial i administres el medicament, jo no m'hi veig un robot i dient-li administra l'habitació i després imagina't que el sortirà i se'n vagi cap a l'altre company. Llavors a mi fiaria bastant. Però sí, també té raó que hi ha coses que sí que es poden, però hi ha d'altres que jo, sincerament, la nostra maquinària és al cap i això hem de fer funcionar. I que és una feina crec que molt humana, no? La nostra, si hi ha una tant. No curaràs mai en el sentit de parlant, però sí que pots ajudar molt i que fa que el pacient, crec que tots necessitem això de poder parlar, de que el pacient necessita preguntes i has de ser-hi, i això la humanitat aquesta crec que no pot canviar. Intervencions va, fins a cert punt, però... El que comentava ell abans, tot el tema aquest de burocràcia i de paperassa i tots aquests temes informàtics, si realment hi hagués una bona eina, jo crec que amb tot això, amb coses d'aquestes, de l'hora de fer informes, de prendre decisions, no ho sé, ja que hi ha tota la informació, la tenim allà dintre un ordinador, de quan veus un resultat d'una analítica, un tractament o una dosi, no saps? Amb coses d'aquestes, això el dia a dia que facilités, i tant que sí. Penseu que infermeria treballa en 4 programes al Trueta. Cada pacient. Llavors, és el que diguem, intel·ligència artificial, unifiqueu tot això i ja està, que hi hagi tot, l'historial mèdic, les cures d'infermeria per fer els plans, el tractament, el silicon... 4. I vosaltres? Nosaltres tenim una, el que crec que és molt bo, que això no sé si ho sabeu, però el que nosaltres tenim a l'ambulatori va lligat amb el programa de l'hospital, que això facilita molt, que això fa uns anys òbviament no existia i precisament gràcies a tots els avenços aquests informàtics i la recerca, doncs això permet que la informació... Primer, abans la informació era en paper, que clar, imagineu-vos les històries clíniques per anar a l'hospital d'una habitació a l'altra o les visites del dia a dia. Exacte. I ara això, per exemple, ens facilita molt la feina, perquè un pacient que vagi a l'hospital, que estigui ingressat, imagina't, pneumologia, el tema respiratori, potser el pacient ja ha vingut altres vegades a l'ambulatori, mirar quins tractaments, i al revés, quan surti d'alta, que vinguis, quan tu tens el pacient, veure el seu informe i tot el que li han fet a l'hospital, clar, això és una passada, i tot això són avenços a nivell informàtic que permeten que això ens faciliten molt la feina. Bé, ara també m'agradaria saber perquè si també us ajuda, perquè ja saps que hi ha un programa, hi ha la marató de 3CAT, que es fa cada any, i no sé si amb aquests diners poden haver-hi molts més avanços i més ràpid que... Perquè, a veure, es guanyen molts diners, per tant entenc que... Exacte, però es destinen això a fer recerca. No tinc molt de coneixement de ben bé com ho gestionen o com funciona, però sí que... L'any passat vam fer la marató de pneumologia, que es va fer en el carrer Nou, es va fer un petit circuit, i tots aquests diners sí que es recapten a nivell d'investigació. El que passa que, clar, sembla que recapten molt, però en el fons no recapten gaire, perquè els recursos a nivell sanitàriament, un aparell ja costa... molts diners, tot, però que, òbviament, tot el que sigui, no sigui... benvingut, sí. Exacte. Quan us costa un aparell d'aquests? Quin, per exemple, un llit arquitectònic? Bueno, el més barat quan costa? El més barat quan costa? El producte més barat i el preu. Això sí que no ho sé. sé. Un tensiòmetre, per exemple, te pot costar uns 50-60 euros. Una llanceta petita que vosaltres doneu, 30 euros. Una llanceta és per mirar el sucre a casa. Per saber si... El sucre, mira...
és diferent. Necessita la tira, necessita l'aparell, necessita per punxar, després per administrar la insulina, o sigui, tot aquest part ja ens aniria... Tira. I ara, anant pel tema de la vaga que esteu fent els metges, a què es deu aquesta vaga? I què voleu aconseguir fent-la? O sigui, ara la vaga de metges, o sigui, així és continuada, és des del mes de novembre-desembre del 2025. Llavors, els motius de la vaga són múltiples, hi ha com molts punts per reivindicar i amb molts objectius, però una mica així com per tenir una idea general, és bàsicament a nivell horari, per exemple, el comentava la Verònica, sobretot a nosaltres, per exemple, la primària no ens afecta tant, però òbviament els companys de l'hospital sí, tot el tema de les guàrdies de 24 hores. Està clar que treballar 24 hores seguides a nivell de qualitat assistencial, és a dir, de que puguis atendre bé un pacient, que tu tinguis la capacitat a nivell del cervell de poder pensar, gestionar i actuar i fer les coses ben fetes, òbviament no és el mateix que tu atenguis aquell pacient a les 9 del matí, que acabes d'arribar fresc de casa, que has dormit tota la nit, o que el trobis a urgències a les 3 o a les 4 de la nit. Llavors, treballar 24 hores seguides, òbviament això primer a nivell personal per gestió familiar o conciliació familiar i òbviament per la seguretat del pacient, ni per una cosa ni per l'altra. Llavors també temes de, això que dèiem, per exemple, temes de docència, de recerca, que ideal que seria que dintre del teu horari laboral poguessis combinar els tres tipus de feina, per exemple, però hi ha tanta càrrega assistencial que és molt difícil fer les tres coses. Òbviament, ja no fer les tres coses, fer la feina, el que comentàvem abans, l'activitat del dia a dia, l'assistència normal dels pacients que tenim programats, ja dintre l'horari normal, teòric que ens tocaria, ja és molt difícil. És sobretot això, per la càrrega assistencial, el volum de feina que hi ha al dia a dia i que no és només el que deia de l'assistència, d'estar amb el pacient i parlar amb el pacient, sinó tota la resta de burocràcia i una mica això, els horaris, una mica també a nivell econòmic intentar com equilibrar una mica amb la resta d'Europa, també, és a dir, motius n'hi ha molts, però crec que les coses, els temes una mica més importants seria això. I també hi ha un incís, és el que diguem, la població va creixent, hi ha més emigració. Llavors és que arriba un moment que no hi ha quiròfans i que contínuament es va programant, reprogramant, etc. És que, clar, si es poguessin reproduir també a nivell sanitari, aniríem perfecte, però no. La població creix molt i el número de professionals sanitaris no creix en proporció al número al creixement de la població, llavors els recursos no arriben. O també ens trobem també que ve gent de fora, no, venim de vacances, no, vinc a visitar la meva família, són d'Estats Units, com que allà la sanitat no és pública, venen aquí, s'intervenen i ja està, i marxen. I això és un cost. Això és molt... Tu si vas als Estats Units, sí, que hauré de trobes pagar. malament, tu has de pagar, exactament. Clar, I això aquí no. enredeix encara més, perquè clar, si tu ja saps que tens patologies, que vas de vacances aquí, quina casualitat, Sí, una pobra dona que malauradament, quan has de passar-s'ho bé, doncs, carai, ha vingut impactada. També jo afegiré que falten instal·lacions. Sí, recursos a nivell de personal i recursos a nivell material, diguéssim, això de maquinària, o, per exemple, a urgències segur que heu sentit moltes vegades que hi ha molta cua d'espera, que encara fa pocs dies, no sé, en un hospital a Barcelona, doncs molts pacients, per exemple, esperant llit perquè a les plantes de l'hospital està ple, llavors un pacient que ha d'ingressar no té llit a dalt a la planta i s'ha de quedar a baix a urgències. Penso que el sistema que tenim, que és un sistema públic, com ell ho comentava, és un privilegi. El que passa que, clar, tal com està ara, és molt complicat de gestionar. La població s'hauria de ser més conscient i utilitzar el que és un centre sanitari, el que és un centre sociosanitari, perquè molta gent utilitza un àmbit hospital aguts, torno a dir, que clar, no volen donar altes famílies perquè entenent que tinguin càrrega, hi ha familiars que necessiten ajuda a un tercer nivell perquè són molt dependents i clar, no volen marxar. I se'n van. Llavors ens trobem que estan... Potser ingressos més això socials i que també l'esperança de vida
ha augmentat molt, per tant, això també fa que la població, això que deia la envellida, exacte, i en general són els pacients que normalment no tenen més malalties, que més recursos necessiten, i això hi ha molta més gent gran, no? La població a nivell social, no sé si heu fet coses de demografia, aquestes campanes que es veuen del nombre de població, exacte, que cada vegada la gent amb edats més avançades, o sigui, el número de gent gran augmenta. Per tant, són pacients que necessiten més visites, més recursos i patologies noves que no se sap per agafar com el tractament, com els ELAs, pobrets. Són patologies noves que en la sanitat no és que ens agafen de nova. Bé, és brutal. Exacte. És brutal, uau, molta informació. Bueno, ara deixem un moment de banda el que seria el tema de vaga, que després el meu company ja us tornarà a introduir i acabarà amb les preguntes de vaga i després jo iniciaré amb un joc que us tinc preparats. Vale? Però abans d'això m'agradaria saber com veieu, perquè clar, entenc que com tu treballes al Trueta, entenc que ja t'has informat que faran un Trueta a Salt. Sí, si tot va bé, bueno, la maqueta ja com 3 maquetes o 4 ja n'ha fet i ara diuen, senten campanes que seran el 2030, esperem, si no jo no ho sé, però al final jubilarem i no va. Com el veieu? Com ho veieu? És gran? Perquè jo, clar, no he vist com tota la informació que teniu, entenc que com vosaltres treballeu allà, sabeu més informació. Si tot va bé, anirà davant de l'hospital, però hi haurà convenis també. És a dir, hi ha moltes unitats que ja han passat al Santa Caterina, com per exemple el que és el Son i Repòs, que porta l'Eric, i després també hi ha gent de laboratori que també està en el... perquè ens quedem petits. És que ja el Trueta ja es queda molt més que petit. L'únic que puc dir que la maqueta ja està donada, no sabien si era a Sant Gregori o a Salt, en definitiva vam guanyar i vam dir a Salt, i a Millori perquè així teníem el Santa Caterina i podríem també ajudar entre tots. Ara, no us puc dir res més perquè és el que diguem. És confidencial. I hi ha tantes maquetes i demà el faran, com després diuen ara no perquè tenim problemes de terreny i després si no són terrenys són napsicós i dius, bueno, al final què, me jubilaré o no me jubilaré, el veurem. Esperem. I amb l'antic edifici què passarà, el Trueta? Amb l'antic Trueta, què passarà? No sé si serà de gestió, però jo penso que el Trueta no desapareixerà totalment. Jo penso que es quedarà alguna cosa. El que no ho sé, no t'ho sabria dir. Però jo penso que centre sociosanitari ja es veurà. Seria molt útil, si fos així, perquè... Teníem 2 truetes. Un sociosanitari sabeu què vol dir? No. Em sembla que no. Són gent de convalescència d'estada llarga, és a dir, una persona, per exemple, que ve a intervenir, no és el mateix una persona de 15 anys que un avi de 90 anys. A nivell, diguéssim, un cop intervingut no és la mateixa recuperació. Poder aquesta persona major necessita fisioteràpia i més atencions que l'altra. Jove, llavors necessita una estada més llarga. Com una residència. No? No, o sigui, una residència no poden administrar tractament endovenosos ni tanisoteràpia. És més acompanyament i suplir les activitats de la vida diària. Vestir, desvestir, etc. Donar de menjar. En canvi, un centre sociosanitari hi ha un metge 24 hores, una infermera i ja poden administrar a nivell intravenós i també poden delegar i portar una ambulància, etc. Molt bé. I doncs tornant al tema dels metges, de les condicions inhumanes que tenen alguns. Metges i infermeres, perdó. Aquí treballem en equip, multidisciplinar. Totalment. Un equip, tant l'auxiliar com el salador, com la dona que fa feines. Penso que la vaga hauria de ser, no
tot el personal sanitari, no només de medicina. Perquè al final és el que deia, treballem tots junts, el pacient necessita l'ajuda de tots els estaments, és a dir, de tots els perfils professionals que treballen tant a l'hospital com a primària, i tal com està la situació crec que hem d'anar tots a la una, i és que una es necessita l'altra perquè les coses funcionin. I hauria de ser una cosa de tots. Ara, com que la vaga crec que tampoc decidim els que estem allà. Lluiten més la part ells. Això s'ha de dir que vosaltres sou més reivindicadors i nosaltres hauríem de també reivindicar més. Però funcionem així, ojalà no ens unifiquem. Si ens unifiquem jo penso que faríem més força i més Sí, jo penso que sí, perquè si no perquè un Salvador personal sanitari, ja, no, són els primers que estan amb els pacients, vull dir que... Jo crec que sí, que hauria de ser una cosa general i ja, millor. De fet, la pregunta era de les infermeres i era, diuen que, no sé si és veritat, però que les infermeres no poden fer vaga perquè quan fas vaga hi ha d'haver uns serveis mínims i és que precisament el nombre d'infermeres que hi ha actualment doncs és el servei mínim que hi ha d'haver. Jo penso que això és una excusa, així de clar, t'ho dic, perquè, a veure, es podria fer la feina també amb dos i amb una. Llavors, clar, no tens el dret de poder reivindicar, llavors sempre estem lligats de mans. Clar, a nivell ètica-moral, tu no te surt. Per tant, doncs, t'abstens. I per això ens trobem collades de mans que no podem fer res, però ja som tan vocacionals que... Sí, que això jo crec que també en general se n'aprofiten, no? Se n'aprofiten, exactament. Que saben que la feina l'acabaràs fent, és igual a quina hora i com la faràs, però saben que l'intentaràs fer el màxim de bé possible i que allò sortirà perquè tens el pacient a davant i és capaç de deixar i abandonar. I també hi ha gent que diu que les infermeres fan de metge. No. A l'hospital no, al cap sí que és veritat, tot s'ha de dir. Els metges, per exemple, no estan dintre de la planta. Llavors, si a mi un pacient se'm descontrola a nivell de constant o, per exemple, m'està fent un ictus o qualsevol cosa, clar, tu això ja tens les nocions per saber. Llavors, crides a la persona indicada, o bé al metge de guàrdia o bé vas directament, si és un paro, resposta ràpida. Llavors, no és que fem de metges, és que tenim molt ull clínic, però perquè ells no poden estar allà contínuament, han de baixar urgències, tenen coses a fer, tenen proves diagnòstiques, etc. Però clar, qui realment passa el pacient és l'auxiliar i nosaltres perquè administrem i fem, però l'auxiliar per mi és el punt primordial del cor que batega. Però no fem de metges, cadascú el seu, no. A l'hospital, que jo no tinc tant, fa molt temps que no hi soc, que feia guàrdies urgències, però ja no. El que passa que a l'ambulatori sí que és veritat que hi ha com aquest comentari, crec que, o sigui, no està desencaminat el comentari en el sentit de que com que hi ha tanta falta de personal, és veritat que de la mateixa manera que nosaltres ens van emplenar l'agenda, arriba un punt que la nostra està a rebussar, llavors s'acaben segurament programant visites a infermeria que no tocaria d'infermeria, a vegades visites que haurien de ser d'infermeria passen a medicina, però perquè estan totes les agendes tan plenes que a vegades els és difícil, ja ho entenc, a nivell administratiu el pacient ja no sap a què ha d'anar a la visita, vol que algú el vegi, l'escolti i li miri el que està passant. I llavors crec que sí que a nivell d'atenció primària, almenys el que jo visc aquí, altres caps no ho sé, però jo el dia a dia amb la UVA, amb la companya que treballem juntes, sí que passa que pobre en el seu cas, per exemple, està assumint segurament unes responsabilitats que no tocaria, perquè de prendre decisions o coses d'això que les agendes estan tan plenes que toca fer coses segurament que no faria i arriba un punt això que hi ha coses que segurament que no són tant d'infermeria o que els hi passen pacients que en un moment no tocaria, triatges que serien més de medicina i en canvi ho veuen primer elles que després ja en general ja s'acaba passant a medicina, però que la primera rebuda d'aquests triatges en molts casos són d'infermeria per això, perquè les agendes de medicina estan molt plenes i de rebot, com a conseqüència, doncs és això, és com un efecte domino, no? Que una cosa que no es pot fer ben fet aquí va passant i des de fora l'administratiu tampoc sap on posar el pacient.
Però bueno, si els viatges s'ha fet infermeria i te delega una especialitat que has d'anar almenys només en el creta i ambulatori. Jo recordo, també vaig a la plana de Vic i sempre hem sigut, o sigui, els metges de família es dediquen a la seva consulta i cadascú la seva especialitat, que ells després ja també te diuen on has d'anar. Però no som metges, cadascú tenim la nostra labor i sabem molt bé perfectament el que sí que és el que dèiem, que ojalà canviés a nivell a milloria, com també la magisteri i la docència, que també és un camp que jo no entenc també, molt poca nota també, que jo considero que seria una de les persones que haurien de pujar més nota també, perquè també estan en persones, i l'educació és molt important. L'educació i la sanitat és la base, si això funciona tot tira i ara mateix, de fet, del mateix moment que hi ha vaga de medicina també hi ha de docència, llavors penso que que tots hi hauríem de reflexionar una mica, però per això, perquè penso que són dos pilars molt importants de la societat i que si això no funciona, la salut, òbviament, et permet que el país, que si la gent no està malalta, podrà anar a treballar, els estudiants podran estudiar i tenir un futur en endavant i necessiten educació a les escoles i als instituts per aprendre, que òbviament hi ha coses que no s'han d'anar a l'institut, s'aprenen a casa, el dia a dia, però que ha de ser-hi. Doncs vosaltres, m'agradaria saber la vostra opinió sobre un tema, que és una mica més visió social. Hi havia una pregunta que era que si opineu que la sanitat hauria de ser un dret per tothom, però és una pregunta que m'acabo de respondre. I doncs ara m'agradaria canviar-la una mica per què li diríeu a la gent que opina que no? Què diria a la gent que opina que no hauria de ser un dret per tothom? Sí. Clar, primer... llibertat, això s'ha de respectar. Exacte, respectar sempre, compartir, jo no compartiria l'opinió, però el respecte. Primer, el primer que li preguntaria és saber el per què, quins motius té aquella persona per pensar que la salut no és un dret. A vegades la gent ha tingut experiències o li ha passat alguna cosa, coneix algun cas o pel que sigui, per ideologia, o és igual, el que dèiem, això es respecta i ja està, però primer entendre el per què, perquè quan un està malalt, penso que és igual els diners que tu tinguis, la casa que tu tinguis, el cotxe, la feina que tu tinguis, que si tu no et trobes bé, la resta no serveix. I jo per mi ho repeteixo, per mi és un privilegi tenir la sanitat pública com tenim aquí, perquè penso que a nivell... Exacte. Perquè em sembla a mi que decantem ja per la via al final privatitzar, que esperem que no. Exacte, que no sigui així, perquè penso que no seria just ni equitatiu ni igualitari per tothom, perquè malalts ens hi podem posar tots. És igual els diners que tu tinguis al teu número de compte. Sí, que també no tothom s'ho pot permetre. Exacte, i crec que això és injust, perquè qui tingui més diners al final és com un peix que es mossega la cua, en el sentit de si tu tens diners i pots accedir a una sanitat, vol dir que també tens més dret a salut, tens més possibilitats que et curis, per tant més possibilitats de poder estudiar, de poder treballar, de poder créixer en molts àmbits i per tant més diners, i perquè el que no en té no ho pot fer. No? Jo sincerament opino que no totes les opinions es poden respectar, perquè si hi ha opinions que van en contra de drets humans, doncs crec que no es poden respectar. Perquè clar, per exemple, poso el meu exemple personal, jo que soc fill de pares immigrants i hi ha gent que vol literalment els meus pares fora del país, és tipus, i jo he de respectar l'opinió d'aquella persona que va en contra de la meva família, que vol fer fora la meva família del país? Però és que això a nivell sanitari mai ha passat. O sigui, les persones que treballem a nivell sanitàriament ja estudiem un codi deontològic i ja la Constitució espanyola diu que da igual d'on provengas, raza, sexo, etc. Llavors, les persones que pensen d'aquesta manera, jo penso que no estan molt bé del cap. Perquè ja t'he dit que aquí a Catalunya, jo també som de pares emigrants, són andalusos, i han vingut a treballar perquè no hi havia treball allà a Andalusia. Per tant, jo penso que si tu vens aquí i tu vas a un país, diguéssim, i tu respectes les creences i cultures, s'ha de respectar. Però jo, per exemple, he anat a Sharm el-Sheikh, Siwa, a Egipte, i jo m'he tingut que posar una sotana
perquè si no em sentia fora de lloc i la gent em mirava malament. Llavors tinc que respectar les seves creences i cultures, que això és molt important, anar a qualsevol país i poder entendre i poder posar-se a la seva pell. Això sí, venir en un lloc i posar... Perquè jo, dictadures, jo sincerament, personal sanitari, no conec a ningú de ordeno mando i tu, si no eres d'aquí, fora. O sigui, és que ens posarien a la càrcel, a la presó i ens podrien... I crec que tampoc seria just. O sigui, jo crec que respectar-ho tu respectes. Exacte. L'opinió sí. Per tu no respectar, què vol dir? No respectar, tipus... O sigui, crec que no tens la raó, o sigui, no hi estic molt d'acord. No hi estàs d'acord, però... Per què? O sigui... Un motiu. A veure, en l'opinió que la gent que vingui de fora que es vagi al seu país, en aquesta opinió doncs la comparteixo perquè... No, evidentment. Però és a dir, respectar-ho no aniràs i li faràs alguna cosa a aquesta persona que ha dit això, no ho compartiràs, això estem d'acord. Jo tampoc ho compartiria perquè jo fos la teva mare, que ens coneixem molt, també hagués vingut cap aquí, perquè si tu vols un futur, tu saps on estàs, tens unes condicions, però sabent que te'n vas a un altre lloc, les teves condicions per tu, per la teva família, són millors, sense cap mena de dubte, perquè jo he sigut la primera que quan vaig acabar la universitat o en moments d'aquests que veus que això és a vegades una bogeria, depèn de quin dia hi ha al cap, soc la primera que he buscat ofertes de feina per anar a treballar a altres països d'Europa o a fora. Llavors crec que això també és un dret que té tothom, de moure't i poder aconseguir un futur millor. Ara, que no ho comparteixes, això és una altra cosa, i estic d'acord amb tu. Però respecte, tu entens, jo pel que et conec. No faria res, no faries mal a ningú, no? Perquè et digues això, ja respectem. Ara, compartir o que tinguis opinions diferents, sí, que tenir opinions diferents també està bé. Hi ha temes que per mi no s'haurien de discutir. Ara, clar, això ja depèn, jo crec que també molt de l'educació que tu has tingut, de les experiències que tu tens prèvies, o sigui, penso el mateix que tu, però respectar les opinions les hem de respectar perquè el que deia abans, llibertat d'expressió hi ha de ser. Tu tens dret a pensar o opinar, ara sense òbviament fer mal a ningú. Això està claríssim, no? Bé, va, ara per tancar el podcast i tot, abans d'acabar vull fer un joc. A veure, que sigui fàcil, Sí, perquè jo he sortit de treballar, bueno. Ui, però no sé si serà fàcil per vosaltres, però veure. Són casos pràctics. Casos pràctics. Som-hi. Vale? Un és dos pacients alhora. Aquest és el títol. Vale? Diu, arriben dos pacients exactament al mateix temps. Opció A, una persona gran molt nerviosa, cridant amb molt dolor al pit. Opció B, una persona tranquil·la però amb dificultat per respirar i llavis verbosos. A qui atens primer i per què? Home, jo penso que no només hi ha un, o sigui, s'atendria a dues persones. Un que fes un electro directament, el tema de cor, i l'altre directament cap a dintre i mirar saturació i oxigen i gaso, no? Exacte. No sé. Sí. S'hauria de mirar fer això que diu ell, de fer unes constants, i el senyor amb l'electro, a mi no m'agrada que els pacients cridin, però davant del dolor toràcic s'ha de fer un... Però aquí et tindries primer, aquí faries primer, has de triar un nom. Jo no estic a l'hospital, estic al CAP, Ah, perquè però, el meu dia a dia, ja. jo el posaria un a cada box. Sí. I l'edat? Bueno, vale. Perquè clar... Clar, l'edat no... antecedents. Et podem fer preguntes a tu? No, jo es poso i vosaltres responeu. Bueno, després si voleu al final... Hem quedat que tindríem els dos, primer fas una ullada ràpida, que no hi hagi una cosa molt breu, pel que expliques crec que quasi que necessitaria més el respiratori, exacte, el que té els llavis blaus al primer moment i mentrestant vas gestionant fer l'electro del dolor de que van al pit. Però un electro menys de 10 minuts l'hauríem de fer, llavors han de ser els dos ràpid. Si voleu, quan acabi dels casos pràctics en feu un i el contestem els dos. Vale, perfecte. Vale,
Després, últim llit disponible. Últim llit. Només queda un llit lliure a urgències. Opció A, una persona jove amb un accident de moto i molt dolor. Opció B, una persona gran amb febre alta i confusió mental. Qui té prioritat i per què? Tindria molt clar, Clar, jo et diria primer, ha de passar això per triatge i mirar unes constants i... Depèn. Clar, Depenent si és obert o tancat aquest accident amb moto. clar, perquè pot ser la febre una pot situació... esperar. Sí, exacte, pot ser una situació, un accident de trànsit, encara que sigui una persona jove, pot ser molt greu. Llavors seria mirar Depèn les tensions, la freqüència del cor... Tac. Vale, per tant, Necessitaríem més informació. Més informació. Sí. Per exemple, els serveis d'urgències, això que comentava abans del triatge, això ens ajuda molt a decidir. És a dir, quan tu arriba un pacient amb una urgència, sigui a l'hospital o al CAP, sempre es fa una primera valoració, és a dir, primer una visió general de com està aquell pacient, per exemple, si està més pàl·lid, que estigui més blanc de pell, si està suat, si està marejat, i quan diem les constants vol dir mirar les tensions, normalment es mira la tensió, la freqüència cardíaca, Respiratòria i temperatura. exacte, i llavors segons això ja hi ha com uns criteris per decidir si és més greu, es prioritza, vol dir que es tria el pacient segons la gravetat. Però necessitem això una mica més... No és tant el què, sinó com està aquell pacient en aquell moment, i que això es va revalorant, perquè això en un moment pot estar molt bé i al cap de mitja hora pot haver canviat la situació i llavors té prioritat l'altra. El problema dels readings. Quan tu mires les constants, per exemple, els pacients, quan estan estables estan en verd. Quan estan així perquè està hipertens o hi ha algun paràmetre que no va gaire bé, llavors està en taronja. Després s'ha de trucar quan hi ha el de color groc i ja la urgència ràpida és el vermell. Després està. Vale, següent. Error d'un company. Veus que un company ha administrat una medicació incorrecta. Opció A. Li dius primer en privat perquè ho solucioni. Opció B. Ho comuniques immediatament al superior encara que el company s'enfadi. Primer s'ha de posar l'antídoto i després ja... Primer solucionar el problema i després ja parlarem el que s'ha de fer i no s'ha de publicar. Això no passa res, tothom tenen errors, no? Jo primer parlaria amb el company i dir, ostres, m'he trobat en aquesta situació, ha passat això i tots ens podem equivocar. És veritat que a vegades podem fer errors a la nostra feina que poden ser greus i també això és una responsabilitat que assumim. Però jo crec que el més important és poder fer equip amb el company, perquè em pot passar a mi demà això que dèiem a les 3 de la matinada, un dia que estàs a punt d'acabar el torn a les 7 del matí, o és igual, a les 10 hi ha molta feina, que no hi ha cap, o sigui, a nivell legal tampoc hi hauria, no es podria justificar de cap manera, ens hem equivocat i ens hem equivocat. Però crec que això és un treball exacte, s'ha de dir parlar i intentar buscar una solució, però fer equip, crec. Vale, següent. Un pacient que no vol ajuda. Un pacient amb possibles símptomes greus vol marxar. Opció A. Insistir molt perquè es quedi i fer-lo reflexionar. Opció B. Respectar la seva decisió després d'informar-lo dels riscos. Què és el correcte? Clar, primer, o sigui, el que nosaltres sempre mirem és primer decidir si aquella persona té una capacitat per poder prendre decisions o no, que això vol dir si a nivell del cervell és que no hi hagi cap malaltia. Si orientat, exacte. Que no hi hagi cap trastorn o personalitat o el que fos. O que no estigui tutelat. Exacte. I si aquell pacient té la capacitat per decidir, òbviament sempre el més important és que el pacient ha de tenir tota la informació que ell vulgui saber, tu li has d'explicar tot perquè ell pugui prendre una decisió. Ara bé, si el pacient està amb 100% capacitats per decidir, tu li has explicat tot, beneficis i riscos de quedar-se i òbviament els riscos que hi ha en cas que ell agafi una alta voluntària, que es diu que ell decideix marxar, no el pots obligar, ell té, o sigui, de fet, no, demanar l'alta és com un dret del pacient de dir jo fins aquí, no vull estar-hi més i vull marxar. O fugues, que a vegades et donen la fuga i no diuen res. Exacte, si tu li has explicat, però això li has d'haver explicat molt bé els riscos que corren marxar. Vale.
Bé, doncs, el següent, saturació a urgències. Només pots atendre una persona ara mateix. Opció A, un nen amb molta febre plorant. Opció B, un adult tranquil amb dolor fort al pit. A qui atens primer? El nen. El nen. Has En dit realitat, un He dit, nen amb febre. Un nen amb molta febre plorant i un adult tranquil amb dolor fort al pit. A veure, clar, si Sí. pensés que aquell dolor pot ser un tema de cor, és a dir, que pugui tenir un infart, aniria primer amb això, per molt que el nen cridés. Entenc que el nen normalment no estan sols, tampoc, no? Hi haurà el pare o hi haurà algú allà. Sí, segur. Però primer aniria, si veig que no hi ha res greu, ja aniria a veure el nen. Són casos pràctics que No, us no, heu de... m'agrada estar en aquest joc, molt bé. Que us heu de repensar. Hem de donar més Clar. simptomatologia, més edat, més... Com se li diu? Sí. Més dades. Més xitxa. Crec que per sort no és tot blanc o negre i que pots fer diverses coses alhora, llavors Ja. és anar controlant una mica. Vale, crec que... Sí, és l'últim cas pràctic. Seria mala notícia. Has de comunicar que el pacient té un càncer o un problema d'aquests Molt forts greu. molt greu. Opció A, ser molt directe i clar des del principi, i opció B, anar a poc i suavitzar la informació. Quina opció escolliries? Qui no? El pacient, tot ho marca el pacient, no? Sí, o sigui, primer, exacte, el més important és saber què vol saber el pacient, perquè moltes vegades els pacients n'hi ha que et diuen, sobretot potser la gent gran i així, que no volen, que ells s'imaginen el que està passant, però que no volen saber la informació. Llavors, si ells no volen que els hi expliquis, no els hi hauries d'explicar. Si el pacient és molt clar i directe i et diu, digue'm nom i cognom, i ell te diu, és càncer, tu no el pots enganyar tampoc, no se li pot dir una mentida. No. Llavors és anar intentant, no? Entrar una mica en peus de plom, saber què vol saber ell, i a partir d'aquí és que quasi ho marca més el pacient que tu, però no pots enganyar i... Ja si no, pobre. Bueno, pues moltes gràcies, espero que us hagi agradat molt l'entrevista i bueno, espero que us hagi interessat molt el públic d'aquí que ens heu vist i recordeu que ens seguiu a xarxes socials, a les Bernardes, i també doneu-li like i comenteu qui us ha semblat més interessant de la xerrada. Que vagi bé i fins aviat. Adéu! Gràcies!